Martina, t'has llegit els viatges de Gulliver? Sí, està molt xula i tu te l'has llegit? Sí, el tinc així. Quina ha sigut la teva opinió sobre aquest llibre? M'agrada molt, me pareix molt original perquè m'encanten les aventures. I la teua? Pues a mi m'han encantat els dibuixos i la història està molt interessant. De què esteu parlant? Dels viatges de Gulliver. Jo només l'he llegit, me poden contar un poc? Sí, mira, el títol és Viatges per Gulliver. L'autor és Jonathan Swift. L'adaptació és de Teresa Rosetta. Els dibuixos de Miguel Ángel Guinerbou i l'editorial... L'editorial jo me la sé. És bromera, veritat? Sí. De què va el llibre? Pues el llibre va d'un home que es diu Gulliver i viu a Londres. I també de ben xicotet volia viatjar pel món. Va obrir una clínica, però com no va tindre èxit, la va tancar. Va parar en 3 illes i ahir es començaven totes les seues aventures. Jo no m'he llegit el llibre, però segur que és superinteressant i entretingut. Pues te'l podries llegir. Te recomanem que te'l llisques. Gràcies. Adeu, gràcies.